Hola, nosaltres som la Torrents i la Fana. Som periodistes del Infojeta Saló Report i ara estem aquí al TAS amb els alumnes de batxillerat escènic del Jaume I. Ara estan assajant la seva nova obra Fama, que representaran demà, el divendres 17 d'abril, aquí en Dos Passes. Els farem algunes preguntes sobre com ho estan. L'obra Fama. Aquest any ens queia aquest tema que, com sabeu, va al voltant d'alumnes que estudien en una escola de teatre musical. Hi ha alumnes que estudien música, alumnes que estudien teatre, alumnes que estudien dansa, i una mica reflexa també el perfil d'alumnes que tenim en el nostre batxillerat escènic. L'educació ha de ser amb llibertat, amb disciplines com pot créixer l'art. Pots parlar de com és el teu personatge? Sí, doncs el meu personatge és un personatge molt egocèntric i s'intenta aprofitar de tothom per aconseguir el que vol, que és la fama i arribar molt lluny. Ovacions! Pensa! Sortim a l'entrevista! El relaciones amb tu? No, gens ni mica. M'ha costat molt agafar el personatge perquè jo no soc gens així. I hi ha hagut coses que m'han costat molt, però crec que ha quedat un personatge molt xulo i molt diferent de mi. El que més t'agrada de l'obra? El que més m'agrada de l'obra és les coreografies, perquè al final jo soc ballarina. La família que hem format entre els dos grups, gràcies al musical, que sense el musical no s'hagués fet aquesta família, llavors és molt bonic. Per què t'agrada actuar? Doncs perquè jo crec que és una manera molt guai de poder expressar emocions, de gaudir de personatges, la sensació de nervis, però després un cop estàs a l'escenari se'n va tot i comences a gaudir el que portes tant de temps treballant. I per què has escollit el batxillerat escènic? Una alternativa molt guai per a la gent que li agrada fer coses artístiques, així com cantar, ballar, actuar. Els mons d'entendre l'aprenentatge, el talent o la il·lustració. Per què t'agrada actuar? Doncs crec que actuar és com que evoluciones ja com a persona i també per al personatge que interpretes. El sentiment de la gent aplaudint, tindre un públic, escoltant-te, és simplement una emoció que no es pot comprar. I per què has escollit el batxillerat escènic? I em feia molta il·lusió. També sentia una mica la pressió de molts familiars perquè és una carrera que d'aparença sembla que no té moltes sortides, tot i que no és veritat. El que sento a l'escenari no ho sento en cap lloc i vull tornar a repetir aquests sentiments que sento davant del públic 1000 vegades. Ja veuré què faig en el futur, però m'ho passo molt bé.